El Foro Empleo y todo lo que es la semana es un acto formativo, al fin y al cabo, de los estudiantes. Hem trencat tots els rècords i venen 112 empreses i institucions. Estem parlant que en l'època prèvia a la crisi estem parlant de 104, 105 empreses que venen en la voluntat de captar talent, de captar el millor talent. Per tant, faig una crida a tots els estudiants per a que ho agafen en sèrio i així tenen 112 empreses de qualsevol sector, ja del sector de telecomunicacions, d'electrònica, el sector industrial, el sector d'alimentació, el sector agro, el sector del disseny, etc, etc. És a dir, que consultoria, bancs, etc. Els dies previs, al 25 i el 26, hi haurà també una carpa en la que tant tècnics del Servei Integral d'Ocupació, el CIE, com també gent de recursos humans que de forma voluntària d'empreses venen a revisar el currículum.